Anteriorment, a Mai Neva Ciutat... Què passa? Què passa? No és una crisi. Fem que aquest dia signifiqui que sigui un dia inolvidable. Vinga, anem a fer una volta. Borja, és notari? I voleu que vos casi ara mateix? Sí. Sí. Borja, estàs bé? Tu que en tens, 25, 26? 30. Uro. No tens cap dret a dir això. Ah, no? No. Per com? No tens ni idea de lo que és tenir una vida emocional desastrosa, una arcada cada 15 segons i una cita per avortar d'aquí dos dies! Mira, jo he avortat dos pics, és una... I una merda! Això ja ha començat. En Lluís viu a Ciutadella, no? Bon dia. Bon dia. Tites, tites, tites. Tites, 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 tites. Tites, tites. T'ha dit que hi fas, l'alqueria blanca. Una cosa d'una casa en Navivian. Una casa. Per què no mos ha dit res? Jo què sé. Tu saps com m'he arribat a preocupar? Jo he arribat a mirar ses esqueles del diari de Menorca. És que no sé què putos li costa enviar a sa gent un WhatsApp dient «Ei, se me n'ha anat solla, he fet un doi, però estic bé, no passeu pena». Que després d'ells de jo que som una escandalosa, però, hosti, el manco ja ha dit les coses clares. Ja, sí. Segur que és per aquí? Ah, sí, sí, aquest camí du a Santanyí. I a Santanyí? A Santanyí, gires cap a mà esquerra, cap a Caldadà. Això que sé, tia. Jo som de Palma, només sé anar de casa meva fins a Nostrenc. Jo crec que tot això és mal d'entendre. És molt mal d'entendre. Però crec que en Lluís no ho ha fet amb mala intenció.
Ventura va fer per nosaltres. Per nosaltres? Per protegir-nos. Mem, Ventura en Lluís ha fet una cosa que no hauria d'haver fet. Bé, o que pensa que nosaltres pensarem que no hauria d'haver fet. Mem, i que per Ventura no passa res perquè l'hagi feta, però es casa que ja l'ha feta i que ara no sap com dir tot. No sap com dir-me a mi? En general, vull dir, com dir-ho en general. Carme, t'estàs embuant. No. Jo simplement... Vull dir que... És que Ventura, simplement en Lluís pensa que si t'ho diu te farà mal. I ell no mos vol fer mal, eh? Perquè ell no vol que nosaltres mos enfadem amb ell. Neus, què fas? Neus, què fas? Neus, aquí no mos podem aturar. T'has enrotllat amb en Joan Rius? Te pareix bé que si van de seguir amb aquesta conversa sortim a posar el triangle. Contesta'm. Sí. Sí, però en realitat només ha estat una cosa d'una... Quan? Ahir. Un poquet. Bé, i l'altre dia un poquet més. L'altre dia? La setmana passada. Mira, jo no vol dir que passàs, t'ho promet, t'ho juro, i ja sé que això no és excusa, però és que simplement t'ha passat. Perdona, saps on viu una Vivian Caoba? No. Deu ser l'única pel roig a metre 90 que hi ha en tot el poble. Hola! Mira, aquest és un poble tranquil. I no volen saber res d'aquella casa ni dels bitxos raros que hi viuen. Quina casa? Bitxos raros? Són persones, Pedro. Mira, deixa'm fer, val? Persones com tu i com jo, persones que necessiten ajuda. Mira, t'asseguro que com jo no ho són. Com tu no ho sé. Què? Voleu res o no? No, gràcies. Idò, beníssim. Adéu. Perdoneu. Ei, Neus. Què? Que en Vivian és cap allà, sortint del poble. Deu agafar un camí a la dreta, però heu de caminar una estona, eh? Cap allà. Cap allà, sí. Molt bé. Gràcies, eh? Gràcies. Adéu. Adéu, faig bé. Neus, que és cap allà. Neus.
Neus, crida'm! Insulta'm! Fem, però és que fer-me el buit és molt infantil! Ah, sí? Sí! Saps que és molt infantil, també? Enrotlla'm tot secs de sa teva millor amiga! Enrotlla't tan secs de sa teva millor amiga! Mira, és que jo vaig entendre... Que... És igual. Vull dir que jo, si hagués sabut que te sabria greu, jo no ho hauria fet. És que no me sap greu que ho hagis fet, Carme. Me sap greu que hagis estat una setmana a dir-m'ho. I també me sap greu que ho hagis fet, però no tant. El que més greu me sap és que vivim a la mateixa casa, fent feina allà mateix i no has tingut el Giovanni. M'heu agafat la perruca. Ah? Que si, diu que si li hem agafat la perruca. Grisa, mitja melena. No, no, nosaltres no... No, no, no em dic cap perruca. Idò, jo la vaig deixar aquí. La vaig deixar aquí i vaig dir, no la toqueu. Però sempre ho toquen tot. I després me diuen que som jo. Jo l'havia deixat aquí. Jo l'havia deixat aquí. Això va ser ella que me la pren. Això va ser aquella que me la pren. Sí. Després diuen que som jo. Que vagi un poc per Codó. Hola. Neus, carinyo. Però què hi fas aquí? Va, que estava en època de creixement. Què has fet? Ets un puto desastre. I que celebrau exactament? Antoniet, que fa 80 anys. Sempre que un dels residents fa anys li muntàvem una festeta temàtica. I com que ell havia estat pescador... Se suposa que les garlandes són ones de la mà. Un dels residents? O sigui, que és una secta? No. Ah, no és una secta? I de què és? Una mescla de Rocky Horror i tomates verdes fritos? És un projecte de Navivian. Ella fa temps que ho tenia dins del cap. Ha estat a altres països on fa anys que hi ha comunitats com aquesta. Comunitat. Ja dic comunitat. Neus. Hem creat un refugi per ancians homosexuals que... o no tenen família... o és com si no en tinguessin. Aquí tenen... un lloc on estar, companyia, compartim històries, organitzem nits de karaoke. Res, tenim un hortet, estan bé. Els ajudam a tenir una bellesa digna i divertida. I jo també estic millor que mai. Ok, definitivament és una secta. Neus. Que? Tu calla! Neus, per favor... És una secta, objectivament és una secta. Una secta cutre. Tu saps que no pots muntar una llar d'ancians allà on vulguis? Per fer això necessites, jo què sé, permisos, personal mèdic, extintors? Na Vivian té títol d'infermera, Neus. Ah, ara na Vivian té títol d'infermera. Sabia perfectament que no ho entendries. Home, tampoc no és que hagis dedicat molt d'esforços a fer-m'ho entendre. Bàsicament, has fingit la teva pròpia mort durant 6 mesos. Aquí la cobertura molt dolenta. Joder! Per donar sentit en aquesta experiència, he hagut de rompre el cicle d'infelicitat en el qual estava instal·lat. Secta! I per rompre el cicle d'infelicitat en el qual estava instal·lat, he hagut d'agafar distància de la vida que... Secta! D'haver faràs això, Neus. Secta, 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 secta!
Deixa'm-ho estar. Voleu un got d'orxata? Tot això que has explicat, Lluís, m'ho pareix superguapo. Gràcies, Carme. Bé. Però la Neu té raó. Mos hauries d'haver explicat. Perquè nosaltres som les teves amigues i passàvem pena. Pues faré una foto perquè aquest moment és memorable. Neus. Sí, supos que hi ha un moment a la vida de tota persona en què t'adones compte que els teus dos millors amics són un Hare Krishna i una hipòcrita. Ara no xerram d'això. No, no en xerram. Ni ara ni mai en xerram. De què no estem xerrant? Ah, no t'ho han explicat? La Carme té un rollete. Mira, basta, és que ja basta. És que no tinc cap dret de posar-te així. No en tens cap dret. Vares a tu, com ho vares dir. Que jo, que? Sí, tu vares arribar un dia en el forn, mos vares explicar que t'havien tret de sa feina, te vares menjar una panada de pòsols i vares dir m'agradaria molt que vosaltres dos fos enrotllar, si... Amb aquí t'has enrotllat. Amb el Joan Rius. Anem, sí. Amb el Joan Rius. Sí. El desdelegat de sa vostra classe de l'institut. Sí, però home. Super. Sí, sí, ho ha fet. Perquè m'ho va dir ella. Carme. Me pensava que mai no hauria de dir això. Però si te demanàs que te tirassis dins un pou, ho faries? Si m'ho diguessis així, probablement sí. Mira, tu te'n vas a la merda! I tu te'n vas a la merda! Neus! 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 Podem no fer allò que tu muntes un drama i no t'està perseguint. I no me perseguiu! No te convé, moren, deixi'm el teu estat! Amb quin estat? A tu, que t'importa! Mira, per una vegada a la vida podries estar contenta per mi. Contenta? Sí! Clar que m'estigui passant una cosa bona! Contentíssima, estic feliç! Mira que n'estic de feliç! Però després vos estranyi que me n'hagi anat a Palma. Vols que jo visqui en allà? Calla! Ajut! Les dues deixeu ara mateix de pegar crits i comenceu a agafar aire pel nas i a mullar-lo per sa boca, ho juro. Va! Vine, cor! Cor! La mollo això, m'hi he dit, la mollo això! Qui m'ha agafat la meva perruca? Ai, ningú t'ha agafat la perruca! Ai, m'hi he dit, tu me l'has pres. M'hi he dit, això ets tu. Te la deixes a qualsevol lloc i llavors no la trobes. M'hi he dit, home, allò això. Sí, home, allò això. Que estàs fatal de semofília i bastaria que te fessis un teat de no res, eh? I ja l'hauríem fet, eh? Què passa? La perruca, un altre pit. Però la perruca, si te l'he donat fa una estona, Miguelito, no te acuerdes, Miguelito. No és d'era. Va, Miguelito. Mira. Paisajes lindos tiene Mallorca. Y lindas playas para escuchar a los acordes de mi guitarra, canciones dignas de recordar. Ay, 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 qué bonita y hermosa es mi tierra, cual divino tesoro yo a ella la adoro dejándola en mi corazón. Ay, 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 qué bonita y hermosa es mi tierra, cuál divino tesoro yo a ella la añoro dejándola en mi corazón. Con alegría yo la siento, ay, tierra mía, tan lejos de mí. Ay, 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 ay. Qué bonita y hermosa es mi tierra, cuán divino tesoro yo a ella la añoro, dejándola en mi corazón. Wow. Sí, Miguelito. T'hauria d'haver dit. Me sap greu. En realitat, no m'ho hauries d'haver dit. Hagués molat que m'ho haguessis dit. Però no estàs obligada a res.
Tots dos sou grandets i podeu fer el que vulgueu. Ja, Neus, però... Perdó. No tenia cap dret a posar-me com m'he posat ni a dir-te el que t'he dit. Ara no estàs enfadada? No. Sí que estic enfadada. Això que sé. És el meu problema, ja m'es passarà. D'acord. I saps si t'espassarà d'aquí molt més o menys? Tinc enveja, Carme. Te tinc enveja i no estic acostumada a tenir-te enveja. Enveja? Però d'en Joan Rius. Què fa? Me la sua en Joan Rius. Per tot la demés. Has obert un negoci que te fa feliç. Que te va de puta mare i és un èxit. Te pensis que sigui una meravella? I vas a Pilates 3 pips per setmana. Carme. Fa un parell de mesos passaven pena per la teva integritat física. I ara t'has convertit en una persona nova. Jo ja li podria explicar això a tu mare. I tornant-te en Joan Rius. Que... t'agrada de veres? Per mi sí. Aquest és el teu concepte de temàtica marinera. És una festa, no? Que ja tornau a ser amigues. Ai, i Miguelito? És en el llit. Ha resat 3 parenostros i ara dorm com un angelet. Ja ho veus, la vida rural també té moments intensos. Abans si ho entès tot. Tu t'has convertit en una empresària agressiva i t'has enrotllat amb el seu ex. I tu tornes a estar sense feina i estàs embarassada d'un iogurín i tens cita per avortar de mora baixa. Qualque cosa més? Mo mare a sa casa. Què? Amb cita lià? T'ho juro. Uau, flipa! Teniu el cod en aquesta secta. Te desitgem tots Toni molta felicitat. Qualcú faig any, no? Amb una temàtica diferent, Carme. Com mal, aquesta secta, no? Mi corazón. Ay, qué placer. Quant d'any n'has de tenir per venir? Tu no pots, has de ser gay. Tu no hi era? Miguelito. Hasta el piloto pierdo el compás.
Ara ai, que placer! Sentia jo, cuando en la playa saco el pañuelo y me saludo. Tu sientes, Mari. Ai, estic perdint sa cua! Vino hacia mí. Ai, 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 que bonita y hermosa es mi tierra. Cual divino tesoro, yo a ella la añoro dejándola en mi corazón. Don, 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 don. Així és quan se rompen els cicles d'infelicitat en el meu poble. Que despertarem un Miguelito. Sí, no, no, això no fa gràcia. Va bé, no? Ai, estic superbé. De bé, estic superbé. Us estimo un munt. Me'n vaig anar a Menorca per cercar la meva família. Me vaig afegir en aquesta història per crear la meva família, però... La meva única família sou vosaltres dues. No me n'hauria d'haver anat sense dir-vos res. Au, ja està. No, no, tia, tu estàs passant per un moment difícil i jo hauria d'haver estat de vora tu per ajudar-te. Sort, però jo també he estat una puta amiga de merda. Tranquils, demà en aquesta hora ja me l'hauran llevat de dins i tot tornarà a la normalitat. Sí, la trista i avorrida normalitat. Jo que ho deia la tia. I jo... Tia Carme. I jo també, no te fot? Jo seria una tia de puta mare que deu-vos embarassat vosaltres. Un moment. No, estimat, tu no te pots quedar embarassat. No, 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 un moment, estic a punt de dir una cosa en veu alta, d'acord? D'acord. Lluís. No, no, a punt de dir-la. Lluís. Que, no, què passaria si el teu fill... No la diguis. Vinga, que la diguis. No, què passaria si el teu fill fos fill de tot estrès. Au, ja l'ha dit. Per què no? Per què no, Lluís? Perquè això ha sortit a moltes sèries i no funciona mai. No, però seria diferent. Nosaltres som una família. Per favor. Neus. Neus. Anau gatíssims, va. No. No. Neus, tu no tens pare. Jo no tinc mai ni pare ni mare. I na Carme té un pis en propietat. I que? No som persones normals. No, no ho serem mai. Si el criàssim entre totes tres... Tendríem el triple de temps, el triple d'energia, tendríem tres sous. Tu i jo no tenim feina. Tendríem el triple de ganes. No, no, pensau-ho. Xalaríem molt. I també hi haurà moments difícils. Clar que n'hi haurà. Sí. La nostra vida ja és difícil així com és. Sí. Per què no agafam tot aquest merder i el convertim en una cosa... guapa. Una cosa que valgui la pena. Una cosa nostra. Estic en sèrio. Ho dic de bé. Clar que ho diu de bé. Tindrem un fill. Sí. Estava embarassada. Estava embarassada. Tindrem un fill. Que jo avui he begut. He begut el cor. I que tindrem un fill. També és un pic. Quin desastre. Llorona bona! I feis el favor de davallar un poc d'estor, que demà les 7 de matí hi ha ioga. Xxxt, que fa ioga! Però si ella no ho fa. Que fos mal. Que molt mata.
Mos atropella amb els tractors. Mos passarà per damunt, ara. Ai, tu saps aquell d'això de que poden carrer de dibuixos animats que regi com una neu. Que arriba igual. Ai, el Miguelito! Som massa joves per estar tan tristos. Som massa penya per ser tan pocs. Massa lluminosos per semblar tan grisos. M'estudiem massa per saber tan poc. Som massa lliures per estar tan presos. Som massa, massa per estar tots sols. Massa aviat sa vida passa i mos supera. Som massa infeliços i ho som massa poc.